Doncs jo vinc de l'Ajuntament de Barcelona, del Departament de Serveis de la Mobilitat, i us volia presentar el web que hem de nou, el web de serveis, que és el ComSIVA. El ComSIVA és una eina que pretén millorar el possible els desplaçaments a dins de la ciutat. I per aconseguir-ho teníem dos objectius, que fos supramunicipal, o sigui que encara que fos des de l'Ajuntament fos més ampli que el territori municipal, que inclogués altres municipis, i després, sobretot, que inclogués tots els modes de transport. Perquè un dels objectius del pla de mobilitat és que es potenciïn els desplaçaments eficients. Sí? Es potenciïn els desplaçaments eficients, que són la bicicleta i el vianant, que normalment apareixen poc en aquest tipus d'aplicacions. Llavors volíem que sortís el vehicle privat, el transport públic, la bicicleta i el vianant. Una de les conseqüències d'aquest objectiu és que ens van sortir molts operadors els que havien de demanar informació a part de la pròpia de l'Ajuntament. Llavors, nosaltres, des de la mobilitat, una de les tasques més dures va ser primer localitzar la informació, on estava, obtenir-la i després una mindra integrant-la perquè cadascú tenia el seu criteri, tenia el seu format i havíem de treballar perquè tot pogués treballar alhora. Un dels resultats més importants creiem que és que tenim una ruta suggerida, com moltes altres webs i aplicacions, però aquesta a més ens dona informació addicional sempre vinculada al mode de transport que hem triat. Llavors, si anem amb transport públic, podem demanar que ens pinti totes les rutes dels diferents transports públics, el temps d'espera real, diferent informació. En cotxe tenim aparcaments, tenim benzineres, tenim estat del trànsit, les càmeres que ens podíem trobar, veiem l'estat real de la situació real que està en aquest moment. En bicicleta tenim informació dels carrils bici i dels aparcaments, on anem, on podrem deixar la bicicleta, i finalment en vianant totes les zones protegides, que són zones 30, plataforma única, i també en els barris de muntanya tot el que serien ajudes com escales mecàniques, ascensors i tot aquestes. Una de les altres coses que creiem que és una innovació és el tema aquest de que no només és Barcelona, sinó que és tots altres municipis que serveix perquè pugui venir gent cap aquí, i una altra és el fet que és personalitzable. O sigui, podem crear un perfil on podem guardar les últimes rutes que hem fet, els punts d'interès i tot això. I la primera pestanya, la primera pàgina que et trobes, sempre estableix un diàleg en el que, per exemple, ens diu l'estat del temps i ens proposa modes de transport que des de l'Ajuntament creiem que és important potenciar. Avui fa un bon dia perquè no proves d'anar amb bicicleta o ves a un lloc que hi haurà molta afluència però que vagis amb transport públic. Llavors, en resumint, els elements principals del sistema és un gran gestió de transports, que en aquest cas treballem sobre la cartografia Google, el planificador de les rutes, que creua els diferents modes de transport, el middleware, que ens permet creuar tota la informació que tenim de diferents operadors i de diferents formats, i finalment un web responsive que podem sortir des de diferents formats, com ja sigui mòbil, sigui tauletes o sigui ordenador. I no sé si puc posar el vídeo aquest, funcionarà o no. El vídeo de la presentació oficial. Però no tenim àudio, no? Mobilitat ComSIVA, pensada per facilitar encara més els desplaçaments per la ciutat, millorant i ampliant els serveis existents. La principal novetat és el motor de planificació de rutes, que té una visió conjunta de la mobilitat a Barcelona i que inclou tots els mitjans possibles i totes les companyies que operen el transport públic. A més, té un esperit supramunicipal i no es limita només a Barcelona, sinó que inclou també la seva àrea d'influència per poder donar servei a qui es desplaça a la ciutat des d'altres municipis. La ruta suggerida es pot complementar amb una llarga i ampliada llista d'informació extra. Entre molts altres exemples, permet veure un mapa de totes les línies de transport públic, mostrant el temps de pas real de busos i tram, l'estat actual del trànsit, les àrees verdes, blaves i de càrrega i descàrrega, els carrils i punts d'aparcament de bicicleta o les escales mecàniques per a vianants a barris de muntanya. Aquest espai, a més, es pot personalitzar,
i permet a cada usuari crear un perfil propi on pot guardar els punts d'interès i les darreres rutes cercades. Moltes gràcies.